¿Has sentido cantar una botifarra? Pues una botifarra no, pero botifarra sí. Bueno, botifarra. Ui, no! Mai. I pensava menjar-me-la sí, però Una botifarra no. Aquest botifarra deixat igual. Botifarra no, botifarró sí. Hòstia, no. Per botifarra sí, però un botifarra no. Sí, sí que l'ha sentida cantar. Ell sí que canta, és un home que diu botifarra. Ai, jo mai. No, no. Però espera sentir-la guai. Me encanta con canta una botifarra. ¿Debería Mario cambiarse el look? Jo trobo que sí, li aniria prou bé. Mario Natura cambiarse de look. Nos deixaria de ser Mario. No, per supost que no. Una vez al año en la ciudadanía. ¿Coneixes a la prima de Riz? La prima de Riz no, però la seva cunyada sí. No, encara no ha vingut este pobre, la prima. No. En la vida. He sentit parlar d'ella molt, La prima de Riz, doncs no la conec. En quants punts bàsics està el deute espanyol en relació al valor bursàtil del deute públic alemany? Ahí te las paso. Hacer una entrevista sencilla, Ai, sí que nos has tocat. Ai, això mos has demanat a la barca cana i no prou. Yo en definitiva estaba en 550 por ahí. Era para el xino. és molt alt. Ya más perdut. Pero si es la prima sobre 600, ja. En quant què? Torno a dir. Un valor variable. Depèn de la confiança dels inversors. Normalment es situa sobre 580. De quin any és la font? De 1800... De 1948, el dia que vaig néixer, l'any que vaig néixer jo. No recordo, 30 y algo? No, 1830 y algo. Sí, 1881. Però quina ixa o la podem pagar? De 1881 pot ser. En quin any es va construir la font de Castelló? Com a dir de l'ajuda? 1892? No. És la pregunta, la resposta definitiva? Ixa és la del milió, ixa no sé. Ixa sí que no sé, ixa és més pillat. 1800 i algo, però no sé quan. Ai, no ho sé. No sé quan, de 1800 pot ser, pues algo així. Quants xorros té? 7. 10. 6. 12. 7. Doncs i la mamà o 10 i la mamà? I com es diu el xorro del mig? La mamá. Mamá. La mamau. Ui, m'ho van dir l'altre dia, m'ho va dir ma mare. El xorro, pues no me'n recordo. Tota la vida l'ha sentit ell, però no es diu a mamà. Xus és un alcohòlico. Xus està dormint, bufat, nerviós o en el paro. No sé si és xus. En el paro. Pues conforme estem deu estar en el paro. Estarà bufat. Nervioso. Està en el paro. Si està nerviosa, està en el paro. Castelló, molta bromera i poc dent. I poc sabó. Ja està. Sabor. Poc sabor. Poc sabor. Poc sabor. Molt bé, Sí que te'l saps, Poc sabor. I? Poc de sabor. I? Poc sabó. Poc sabor. De torró. Ai, mare! Shake, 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 Sinora, shake your body line. Shake, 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 Sinora, shake it all the time. Work, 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 Sinora, work your body line. Work,
Work, work, Sonora, work it all the time. My girl's name is Sonora. I tell you, friends, I adore her. And when she dances, oh brother, she's a hurry.